amunt. I... Senyor de Freixenet, estem molt dolgudes. Dolgudes! Ha estat tornant a repetir l'anunci de Freixenet de l'any passat i no hem vist ni un duro. Ja se sap, la crisi, hem de reduir despeses... Ho heu sentit, nenes? Quina cara dura! Escolti, segur que podem arribar a un acord. Ho haureu de parlar amb els nostres advocats. 4 cases. Advocats. Per servir-les. Aquí. Liar. De caure. Un puro. Aquest senyor! Repeteixen el nostre anunci i volem que ens ho pagui. Això És... molt interessant. Segons el contracte, les nostres clientes tenen dret a recobrar. Recobrar? Què vol dir recobrar? Cobrar Una Pasta gansa. o els caurà A sobre tot el pes de la llei. és a dir, aquests 4 volums. No caldrà! Mirin, arreglat! un plaer Treballar. per vostès. Ha